Si vos agrada el senderisme, si vos agrada fer excursions, contemplar la natura i anar a la muntanya, este és el vostre llibre, El Mondúber a tir de pedra, d'Òscar Martí i Vicent Cervera, publicat per Edicions del Bullent. Òscar, Vicent, benvinguts. Gràcies. El Mondúber a tir de pedra, a tir de pedra, tire i estic en seguida ahí. Què trobem així? Una sèrie de rutes, eh? Trobem 32 rutes al voltant del Mondúber. Són rutes temàtiques. Hem volgut que cada ruta tinga la seva història, és a dir, un poquet explicar qui, què, com i per què, i per què existeixen aquestes sendes. Però primer que res, Vicent, anem a presentar el Mondúber. Sí. La muntanya màgica de la Safor. La muntanya màgica, que és un referent ja no només per a la gent que hi ha a la comarca de la Safor, sinó per a la resta del País Valencià. És una muntanya que tenim molt a prop de la mar i bueno, per a la gent de la comarca sempre ha sigut, com dic, un referent. No? És una història, una muntanya carregada de molta història i, per tant, de molt de sentiment. No? Són històries que s'han viscut des de molt de temps, des de temps molt llunyà, i són aquestes històries les que hem volgut que es donaran a conèixer. No? Parlem d'un ecosistema cultural, Òscar, en el Mondúber i tot el que mostra. Sí, estem parlant de que són sendes de llinyaters, de forners, de calciners, és a dir, és tota la vida, anem a dir, del segle XIX, de tota la gent que anava a treballar allà dalt. Clar, és el concepte que tenim ara de les muntanyes, que les gastem només per a caminar, quan realment per darrere tenen una història molt, molt viva i molt abans gran. Abans se vivien, se vivia la muntanya. També anem a dir-ho. 32 rutes, però 4 nivells. 4 nivells de dificultat, sí. Què trobem en aquests 4 nivells? Des de rutes per a anar els xiquets, senzillíssimes, a rutes que tens que estar fent d'una altra pasta. D'una altra pasta, però més, sí. Més. Si us sembla, anem a obrir el llibre i anem a contemplar-lo. Ajudes tu, Vicent? Sí, clar que sí. Per exemple. Tenim la ruta 14, la del Barranc Fondo. Què trobem en aquesta ruta, Vicent? Pues en aquesta ruta és una ruta que nosaltres, per exemple, hem volgut ahir nomenar totes les coves, les mines, la gent que treballava així a la part del Barranc Fondo, també descrivint tot el que és la part de la natura, no? El que són les plantetes. No sé, és una ruta que, per exemple, a mi em va agradar molt, em va arribar molt a fons perquè la vam recórrer diverses vegades i... Dificultat? Barranc Fondo, en aquest cas, per exemple, ho indiquem, que n'hi ha sí. Una part d'escalada. Estem parlant del barranc vertical més salvatge que tenim a la Safor. Estem parlant de boig de 60 metres. I a banda d'això, doncs és un barranc que té moltíssima història des d'un punt de vista d'escollidors. Que pujaven per una senda que es deia la senda dels burros a collir les garrofes allà dalt. I parlem, per exemple, doncs de totes les històries que hi havia en aquella època, de quan acabaven escollidors de collir tota la garrofa, l'Ajuntament, en aquest cas de Seraco, obria per un banc el moment d'espigolar. Llavors pujava la gent més necessitada a replegar tots els fruits que quedaven en els arbres. No? Una altra ruta. Anem a veure. Estàs llarga, eh? La ruta 22, eh? Els camins del Cister. Dificultat? Sí. Esta és senzilla. Esta és per tota la família. Bueno, per xiquets no. Quan fiquem blau és perquè els xiquets ja no ho aconseguim tant. Aquesta és una ruta molt històrica perquè estem parlant dels camins que van obrir els monjos del monestir de Santa Maria de Valldigna per a pujar a les terres que tenien a la droga, que eren granges o terres de raïm, i a les neveres de xel per a baixar el xel a... I així tenim una nevera. Sí, una nevera, que si per exemple esta nevera és la que està en Barx, és una nevera que va ser restaurada perquè les neveres tenen un sostre de pedra en bòveda, en forma de bòveda, així es va derruir i fa poc que la van restaurar, però bueno, la restauració va ser en un arc així de metal. I així tenim un aqueducte. Sí, és l'aqueducte que gastaven per a baixar l'aigua de les fonts al monestir. Un paisatge espectacular,
Microreserves, sí. N'hi ha... Sí, cavalls... Les neveres, els camins empedrats que feien... que feien, bueno, els monjos, el monestir, sí, en aquest cas, el monestir feia poc, que manava. Ja sí, tenim. El Mondúber ha un tir de pedra, però he portat un altre llibre que ja va per la tercera edició, ja pràcticament un best-seller dins de lo que és el senderisme i l'excursionisme al País Valencià, i és A un tir de pedra, però A un tir de pedra, la Safor també estarà al Mondúber, així. Què trobem en aquest llibre? En aquest llibre, nosaltres el que vam fer va ser una col·lecció de sendes que hi havia per tota la comarca de la Safor. Es van donar compte de que no hi havia res documentat d'aquestes sendes, i el que vam fer va ser començar a fer una tria de les primeres sendes més importants, i quan ja es vam adonar de que ja teníem un treball prou adelantat, pues ja es van centrar en la resta de sendes que hi havia. Així trobem... Pues... Senyalitzades, totalment senyalitzades. No. Quan vam començar a fer aquest treball, les sendes no estaven més que algun PR que ja havia senyalitzat i poc més. La resta de sendes estaven ahí, però no hi havia cap de senyalització ni res. Així podem trobar 52 sendes i crec que n'hi ha al voltant de 20 i pico variants. I també, exactament igual que l'altre llibre, hi ha per a tot tipus de persona que vulgui anar a caminar. També l'agrupeu en 4 dificultats, eh? Sí, és apte per a xiquets, per anar en família. També hi ha rutes que són moltíssimes més llargues, com és per exemple la que va des de Barx fins al Miserat, que tens ahí una ruta de quasi 5 hores de duració. I en fi, és un llibre que no només hem volgut que fora també per a anar a caminar a la muntanya, sinó també per a que la gent que estigui en casa també pugui documentar-se dels jocs. Documentar-se, llegir, preparar-lo, o si no pot anar, pugui gaudir de la comarca de la Safor i d'aquestes rutes llegint, que també és una altra manera de caminar i de viatjar, realment. Este lo que té és que és descriptiu. Este contesta el què, no? Què n'hi ha ahí? Totes les sendes, com anar, què passa a trobar-te... I este, en canvi, és més per què estar ahí. I més pràctic, no? Sí. Òscar Martí, Vicenç Sivera, A tir de pedra, la comarca de la Safor, i a un tir de pedra, el Mondúber. Un plaer parlar amb vosaltres i per portar així les excursions, portar la comarca de la Safor, el paisatge i el Mondúber així a la Fira del Llibre. Moltes gràcies. I farem les sendes, eh? Molt bé. Per això està. Ixa del barranc no ho sé, eh?